tornarà el meu marit de la guerra. Tan aviat? Mirallet, Mirallet, qui és la més guapa? Entre tu i jo, he comprat un dècim de Nadal que acaba amb 555. Tu pots fer alguna cosa perquè surti aquest número? Que no m'escoltes? Coi, això què vol dir? Que sí o que no? Ai, que estimats, us esperem el dia 3 de novembre a la sala Montregas. Serà una gran festa. Sí! Ah!